paraula. Molt bé, doncs molt bona tarda ja i moltíssimes gràcies, honorable consellera i president del Consell. Molt contenta de compartir, a més les que hem estat diputades en algun moment d'aquest Parlament de Catalunya. Ens agrada molt poder tornar en aquest cas a representar el municipalisme i a representar la Diputació de Barcelona en concret i poder parlar d'un tema que ara ens interessa tant i tant. I en primer lloc el que voldria és començar amb agraïments, agraint al Consell Català del Moviment Europeu, al seu president, al senyor Ferrer, per convidar-nos un any més, en aquest cas a la 31a jornada europea. Agrair també al Parlament de Catalunya per la seva acollida, per poder acollir el canvi d'escenari en relació a l'any passat, per poder acollir aquest acte que per nosaltres és molt important i que ha esdevingut una cita permanent i consolidada després d'això, de 31 anys, en el nostre calendari anual. I també voldria posar de manifest que aquestes jornades constitueixen un exemple molt clar dels valors i del treball amb vocació europeista que el Consell Català del Moviment Europeu realitza des de fa anys amb el suport de la institució a la que represento, de la Diputació de Barcelona. De fet, la col·laboració entre el Consell Català i la Diputació de Barcelona ja suma més de 20 anys i ens permet continuar treballant conjuntament, teixint aliances entre les administracions públiques i la societat civil organitzada. El tema d'enguany, doncs, aixeca passions. Jo crec que ho hem vist, sobretot en aquesta darrera part que hem pogut compartir més en viu, aixeca passions. És un tema més que encertat, ha provocat uns debats enriquidors i ha involucrat tant a persones expertes com a la societat civil, genera espais de reflexió, de debat i els espais que generarà, perquè no ens quedem aquí, sinó que tenim encara molta feina a fer i hem de fer, a més, una feina també molt, molt conjuntada i molt coordinada perquè tot això pugui donar els seus fruits. El que és cert, i això ho anem repetint, és que la situació pandèmica ens ha posat en el límit de molts aspectes i, a més, hem pogut veure, hem pogut determinar quins són els reptes que ja teníem, alguns no és que siguin nous de la pandèmia, sinó que ja teníem, però que en aquest moment necessiten una resposta molt directa i molt necessària. A més, és important també poder repensar moltes de les polítiques públiques que tiràvem endavant, la seva gestió, perquè puguin esdevenir unes polítiques que siguin efectives, que siguin transformadores i que puguin donar aquesta resposta que necessiten els reptes que assenyalava abans. I a més tenim els fons, que és una de les qüestions. Segurament li diem fons Next Generation a tot i és veritat que no només són els fons Next Generation, com ja s'ha dit a la taula d'abans, que hem de pensar en altres possibilitats, en altres fons de finançament, però jo crec que ens entenem. Igual no cal dir Next Generation, són els fons europeus, vinguin d'una banda o vinguin d'una altra, que ens donen grans oportunitats i l'hem d'aprofitar perquè la resposta a la crisi actual ha estat molt diferent a la que es va donar a l'anterior crisi. I, per tant, aquesta resposta que fa europeisme també entre la ciutadania, en veure que el que tenim són unes institucions que es preocupen d'aquest impacte tan fort que ha provocat la pandèmia, l'emergència sanitària, i que amb aquesta ajuda, que principalment també és una ajuda econòmica, però no només econòmica, podem donar una resposta no només a pal·liar el que està passant, sinó a veure com ens transformem per ser més forts i més fortes davant possibles situacions, ja siguin de pandèmia o d'emergència sanitària o d'un altre tipus. Per tant, ara el que convé és començar a aprofitar molt i molt bé, perquè ja han començat a arribar els primers fons a tot l'Estat i hem de ser capaços de reactivar l'activitat econòmica, de trobar els mecanismes de creixement que permetin superar la situació actual. Això només ho podrem aconseguir sobretot si tenim molt present quin és l'últim objectiu o el 17è objectiu de desenvolupament sostenible, que és el de les aliances. Per tant, no podem perdre el temps, podem tenir visions diferents, opinions diferents, però tenim molta feina a fer, és una grandíssima oportunitat. Jo crec que no ens podem permetre el luxe de no aprofitar-la, però sobretot no ens perdonaríem i no ens perdonarien les generacions futures, el jovent d'avui en dia, si no ho fem d'aquesta manera. Per tant, aquest pla, ara mateix el pla espanyol de recuperació, transformació i resiliència, ens ha de permetre donar pas a aquesta nova etapa, convertir l'actual crisi en una grandíssima oportunitat, malgrat
el que ja tenim, malgrat el dolor que ha provocat i malgrat la situació, com deia, límit en què ens trobem, ara nosaltres tot allò negatiu o tot allò que és un repte o allò que és una amenaça ho hem de convertir en positiu i en oportunitat, i aquest és l'objectiu que hem de tenir tots i totes plegades. Per tant, hem de modernitzar la nostra economia perquè sigui més verda, més digital, inclusiva i social, introduir aquestes reformes estructurals que tant i tant necessitaven i que ara doncs, ens brinden un escenari i una oportunitat magnífica. I amb això hem de fer aquesta transició imprescindible cap a una economia i una societat climàticament neutres, sostenibles, circulars i eficients en l'ús de recursos. Aquesta transformació digital que no ens podem esperar més, que no és només aplicar tecnologia, no és només aprofitar el que tenim, sinó que és canviar la nostra mentalitat tant des de les institucions com l'economia, com la mateixa societat, per pensar i fer les coses d'una manera diferent que ens poden permetre ser més eficients i sobretot d'una manera molt inclusiva, no deixant ningú enrere, no permetent aquesta bretxa digital. I en aquest procés, doncs, els governs locals, que és a qui vinc avui a representar, som una instància tractora. L'agenda urbana, les infraestructures, la transició energètica justa i inclusiva, l'educació, el coneixement, el talent, el desenvolupament de les ciutats i també l'impuls de la cultura, entre d'altres, són àmbits molt rellevants per assolir els objectius d'aquest pla en què els governs locals tenim competències importants. Nosaltres, a més, també desitgem que aquests fons i els seus efectes, sobretot, puguin tenir un impacte important en el territori. I des de la proximitat que representem aquests governs locals, estem treballant per aconseguir que la recuperació no només sigui justa i basada en l'equació social, econòmica i territorial, sinó que tant la transformació ecològica com la digital pugui arribar a cadascuna de les nostres ciutats i pobles perquè tinguin la capacitat d'adaptar-se a un entorn que és canviat i és incert. I amb això el que vull dir és que no ens podem quedar només a l'àrea metropolitana i, a més, en el meu cas, jo represento un municipi al bell mig de l'àrea metropolitana tocada a Barcelona, com saben vostès, però no ens podem quedar només aquí, sinó que hem de treballar perquè sigui en tot el territori, en la seva plenitud. Quan diem de no deixar ningú enrere, també ens referim a pobles i ciutats, a pobles i a municipis que són molt petits i que tant des de la pròpia Diputació de Barcelona, però també altres instàncies i administracions del país hem d'ajudar perquè l'impacte d'aquestes ajudes, d'aquest fons i aquestes grans oportunitats arriben, torno a dir, a tot el territori. I en aquest procés de transformació, doncs els municipis no el podem fer en solitari i necessitem acompanyament. Les polítiques europees i aquests fons representen una grandíssima oportunitat per generar aquest nou coneixement, per crear noves aliances i per donar més visibilitat a projectes que ja tenim, que ja els tenim madurs, que és el que ens demanen en definitiva i que per tant podem treballar i transitar en aquesta senda. A més, m'agradaria moltes coses més, però sé que estem en la part de la cloenda i sí que voldria recordar en acabar que aquest any 2022 és l'any europeu de la joventut, que té com a objectiu recuperar perspectives positives per als i les joves europeus i que s'han vist afectats molt negativament com tothom, però especialment també amb aquesta edat adolescent, jovent, s'han vist molt afectats per l'impacte de la pandèmia Covid-19. La designació d'aquest any 2022 com un any centrat en els i les joves significa augmentar els esforços per integrar les prioritats que tenen en àmbits polítics que són clau i en tots els nivells de procés de presa de decisions. Des de la mateixa Diputació volem treballar perquè aquestes polítiques es puguin desplegar de baix a dalt, tenint en compte les necessitats que planteja el territori i també amb una visió estratègica. I per això vull destacar, i a més tenim aquí el representant també de la Comissió Europea a Barcelona, vull destacar les activitats de sensibilització i de participació ciutadana en el marc de la conferència sobre el futur d'Europa, que estem desenvolupant sota el paraigües del conveni de col·laboració entre el Consell Català i la mateixa Diputació, que volem contribuir a enfortir Europa. Crec que, torno a repetir, és una magnífica oportunitat per com s'ha encarat aquesta crisi i en el marc de la conferència, coincidint amb aquest any europeu de la joventut, doncs aprofito també per compartir que properament estarem en condicions de donar a conèixer els resultats d'una macroenquesta que estem portant a terme en l'àmbit de tota la província de Barcelona,
per conèixer quines són les aspiracions de la nostra població pel que fa a Europa i especialment, com no podria ser d'una altra manera, prioritzant quina és la visió de la població jove, que serà doncs, en breu la població adulta i, per tant, el futur del país i el futur d'Europa. Bé, doncs, per acabar, reiterar i agrair de nou al Consell Català del Moviment Europeu per haver comptat amb nosaltres per aquesta jornada. Felicitar-vos per l'encert del tema, com deia a l'inici, per la rellevància dels i les ponents. I com a administració amb una clara vocació europeista, continuarem des de la Diputació donant suport a aquestes iniciatives i seguirem promovent i consolidant aliances amb la diversitat d'agents del territori per aprofitar aquesta grandíssima oportunitat que en aquest moment tenim. Per tant, treballem per crear una societat més justa, més igualitària i més cohesionada amb aquesta transició ecològica, amb aquesta transformació digital, però sobretot amb una grandíssima vocació europeista. Moltes gràcies.